este dilluns PSOE i Sumar. I avui volem conèixer l'opinió des de diversos punts de vista. En primer lloc, saludem Carlos Moreno, que és president de la secció laboral del ICAF, que és el Col·legi d'Advocats de València. Carlos, què tal? Molt bon dia. Carlos? Molt bé. Hola, Sí, hola. bon dia. M'escolteu? Sí, t'escoltem perfecte, Volem començar pel principi per conèixer i explicar en què consisteix exactament este acord que s'aprova avui. Pues, senzillament és una ampliació del permís de naixement, que és el de maternitat que parlem normalment, del primer any de vida del menor, que teníem hasta 16 setmanes, s'amplia de 7, una setmana més, que se té que gaudir en el primer any. ¿Vale? És elecció dels progenitors. Les 6 primeres són obligatòries, posteriors al naixement, i les altres 11 se quedaran a disposició dels treballadors, gaudint-les com ells vulguin. Després tenim el permís nou de 8 setmanes. Les 8 setmanes és un permís que ja estava, el que passa és que no era retribuït, no era un permís que se retribuïra. Aleshores, no teníem una aplicació molt pràctica perquè la gent, al no estar retribuït, no n'hi havia incentiu per a gaudir-la. Ara, en aplicació d'una directiva europea que obligava a l'estat espanyol a retribuir, han ficat 2 setmanes de les 8 retribuïdes. Aquestes 8 setmanes se poden elegir fins que el menor tinga 8 anys. Pot ser una setmana el segon any de vida, quan cumpla 3 o 4, se pot distribuir com el treballador, en principi, ordene. Al final és una qüestió que el treballador té que elegir i comunicar-ho a l'empresa de que, igual en el segon any de vida, tinga una setmana per a conciliació de vida laboral i familiar. I és rellevant també per el tema de que estos permisos van anudats a la nulitat del despido, de l'acomiadament. I és important perquè és una protecció també per als treballadors, que ara no s'estava veient molt per el tema de que les 8 setmanes no era retribuïda i no s'estava sol·licitant pels treballadors, però ara n'hi ha un incentiu que es farà a càrrec de l'Estat, una prestació de seguretat social, i veurem com funcionarà d'aquí endavant. Sí que és veritat que teníem una inseguretat jurídica i crec que n'hi ha alguna sentència en l'administració pública que ja estava donant les 8 setmanes retribuïdes, encara que l'Estat no ho havia aprovat en la llei ni en els estatuts dels treballadors ni en l'EBEP per als funcionaris. I, esto és un pas que era obligat el tema de les 2 setmanes, de les 8 setmanes del nou permís, les 2 setmanes que se poden gaudir retribuïdes, és un pas obligatori que la Unió Europea demanava. Con lo qual tenim ara el permís de naixement de 7 setmanes i el permís de 8 que ja ho teníem però no era retribuït i ara se retribuïx 2 de les 8. I sempre és el treballador el que pot elegir el disfrut, la distribució i el permís quan vulgui considerar-lo. I en els dos casos, tant en este permís de les 16 setmanes com en el de 8 setmanes, és el mateix temps tant per al pare com per a la mare, és a dir, per als dos progenitors. Correcte. A més, l'entrada en vigor de tota aquesta normativa és immediata o com s'executarà? En principi, la del naixement és des que es publique i que ha aparegut que el de les 8 setmanes, que ja estava però no era retribuïda, aquestes 2 setmanes noves retribuïdes és en efectes retroactius i crec que recordar que és del 2024, crec que de setembre o agost, ara no me recordaré de memòria, però sí que té efectes retroactius del 2024, con lo qual els naixements posteriors a aquesta data sí que podrien sol·licitar ese nou permís de 2 setmanes addicionals al de naixement. El de l'ampliació d'una setmana més de 7 setmanes jo crec que no és retroactiu. Jo no he llegit en principi que l'aprovació del Consell de Ministres vaig en esa posició, però sí que el de 8 setmanes, com te comentava, que la directiva o la Unió Europea estava obligant a Espanya a fer una transposició d'aquest permís retribuït, sí que l'han fet en efectes retroactius, con lo qual, el que passa que és veritat que com és un permís que és fins que el menor cumpla 8 anys, n'hi ha temps, els treballadors tenen temps per a sol·licitar-ho a l'empresa i gaudir-lo.
A més, No n'hi ha problema. una altra novetat, Carlos, és que les famílies monoparentals gaudiran... Monoparentals. Sí, Efectivament. correcte. S'amplia de 26 a 32 setmanes. Correcte, perquè abans les monoparentals únicament gaudien dels 7 setmanes que n'hi havia inicials, però bueno, com la jurisprudència va dir que se tenien que donar 10 setmanes més de l'altre progenitor que faltava per fer una igualtat, no?, a efectes pràctics de la norma, i això se va aplicar en la reforma última de l'Estatut dels Treballadors, però bueno, ara s'amplia a 32 setmanes, que és equiparant a com si n'hi haguessin 2 progenitors, encara que n'hi ha 1, ¿vale? Per a facilitar aquesta conciliació de la vida laboral i familiar i, bueno, en principi, pues, avançant un poc el que ja pareixia que era l'acord del pacte d'estat de govern. Doncs Carlos Moreno, president de la secció laboral de l'ICAF, el Col·legi d'Advocats de València, moltíssimes gràcies per haver-nos explicat més en profunditat este acord al que s'ha arribat. Vinga, moltes gràcies a vosaltres també. Bon dia.